La Directa és el primer mitjà de comunicació en forma de cooperativa de consum en català d'actualitat, investigació, debat i anàlisi. Entenem la comunicació com una eina de transformació social. Per això volem visualitzar les pràctiques dels moviments socials, els projectes que plantegen un model alternatiu a l'actual i els col·lectius invisibilitzats per la majoria de mitjans de comunicació. La Directa neix com a setmanari el 2006, fruit de trobades entre persones procedents de diferents moviments socials. El 2010 es fusiona amb la revista Illa Crua i l'any següent, el 2011, estrena una web d'actualització diària per dur la veu del carrer a la xarxa. Aquesta web es renova l'octubre de 2014, moment en què la publicació passa a ser quinzenal. El 2016 es converteix en cooperativa de consum i usuàries, en una aposta per consolidar i professionalitzar el mitjà. A partir de llavors, el pes de les decisions recau en les sòcies usuàries, que agrupen el 51% dels vots a l'Assemblea General. El 40% és de les sòcies col·laboradores i el 9% de les sòcies de treball. A més, es creen diferents espais de participació per tal d'integrar les sòcies en el funcionament del mitjà. Ens basam en l'autogestió. La confiança de les subscriptores és l'espina dorsal del projecte i no contemplam la publicitat ni les subvencions com a principal font d'ingressos. Treballam des de l'horitzontalitat i l'assemblearisme. Som un mitjà sense directores. Defensam la lliure circulació de la informació. Per això, apostam per les llicències obertes. A més, intentam escriure amb un llenguatge no sexista i no androcèntric. L'àmbit d'actuació de la Directa són els territoris de parla catalana. Per això tenim nuclis de treball i col·laborem amb mitjans locals d'arreu dels països catalans. A més, tenim una xarxa de col·laboradores arreu del món que nodreix la secció internacional. I, sobretot, la Directa són totes les persones que de manera voluntària fan possible el projecte i aporten el seu granet de sorra per la publicació de notícies. Perquè la nostra millor notícia és la transformació social.